en primer lloc m'heu de permetre que comenci donant o fent unes salutacions professor Bruguer, director general, secretaris, subdirector general de l'escola, director general, directores generals del departament, diputats i òbviament alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, representants de les administracions locals i d'altres administracions, i per tant benvingudes, benvinguts avui a la presentació d'aquesta jornada i en tot cas d'aquesta guia, i benvinguts en definitiva a fer un acte que va una mica més enllà del que significa la presentació d'una guia, que és la guia que tenen vostès, entenc que ja les han distribuïdes, que és la guia per dissenyar i executar processos participatius en l'àmbit municipal, perquè en definitiva no és la presentació d'una guia, sinó és la presentació d'una manera de fer les coses. I per tant, des d'aquesta perspectiva, el que fem avui és un pas més enllà del que significa la política municipal. El que fem és avançar una mica més en la construcció d'un país que no només vol avançar per als ciutadans i ciutadanes, sinó amb els ciutadans i ciutadanes. Per tant, jo crec que em sembla que em toca primer donar la paraula al Quim i després tanco jo, no? Sí? Per tant, el primer que faria, en tot cas, és donar la paraula al professor Quim Bruguer, que farà la presentació de la guia, i llavors farem després ja unes conclusions. Bé, doncs bon dia. En primer lloc, agrair, agrair en primer lloc el fet que em demanessin, doncs, per col·laborar amb la redacció d'aquesta guia, que pretén, doncs, ajudar sobretot el món local, el desenvolupament de processos participatius, i també, doncs, aquest acte de presentació que la sala fa molt de goig, i és bueno, maco de veure l'interès que ha despertat. També perdó que li digui Raül, perquè fa 25 anys que ens trobàvem per la Universitat Autònoma, i per tant també fa molta il·lusió compartir aquesta taula. Bé, a mi m'han demanat, efectivament, no tant que faci una presentació literal de la guia, com que faci una mena de xerrada sobre aquests temes de participació, òbviament al voltant, doncs, també d'aquesta guia, però no volent fer-ne un repàs metòdic. I de fet és cert que més enllà de la guia ens trobem davant de la necessitat d'això que el conseller deia, una manera diferent de fer les coses, que el títol que em van proposar dels governs que no caminen sols, que és una mica no tant una metodologia, sinó una actitud o una manera de fer. I de fet tots aquests temes de la participació se situen en un debat molt ampli, un debat que de fet segurament va començar molt en el marc de la Unió Europea, en el que s'anomenava ja fa bastants anys el pas del govern a la governança, que és un tema que s'ha anat continuant al llarg dels anys, no? Mentre que el govern ens servia per invocar una forma doncs de portar el timó d'una societat o d'una comunitat a través de la jerarquia, de la verticalitat, del fet que hi ha algú que és el que dirigeix aquella nau, la governança semblava, i això es veia molt inicialment en l'àmbit europeu, la governança ens portava a parlar de governar amb els altres, de governar amb xarxes, si voleu utilitzar un terme més acadèmic, no? De treballar de forma més horitzontal, d'incorporar els diferents actors, no? I per tant, aquesta preocupació sobre la participació s'emmarca de fet en el reconeixement dels límits de les formes tradicionals de governar i la necessitat de desplegar noves formes que hem anomenat de governança, però que més enllà de la utilització d'un terme o un altre vol dir fer doncs aquesta tasca de governar d'una manera diferent. També és cert que això és més fàcil dir-ho que fer-ho.
jo de vegades utilitzant expressions molt col·loquials, dic, venim d'un model on la norma bàsica, el principi de funcionament del govern, de l'administració, de la ciutadania, de les entitats, es basa en aquella expressió de que cadascú s'ocupi d'allò que li toca. El govern que governi, els ciutadans que votin i després facin el que els toqui, les entitats. I per tant, una forma d'expressar aquesta idea de l'especialització, no? Cadascú que s'ocupi del seu àmbit de competències o de responsabilitats, no? I en canvi, aquesta lògica de la governança més en general sembla que ens ha portat a un nou principi, no? Que és el de entre tots ho hem de fer, no? De fet, és la idea del títol d'aquesta xerrada, no? Governs que no caminen sols, que ho han de fer entre tots, no? Però hi ha una tercera expressió molt col·loquial i molt, molt nostrada que diu entre tots ho farem tot i el més calent a l'aigüera. Que vol dir que, d'acord, que fer-ho entre tots està molt bé, la idea és bona, és una forma d'abordar problemes de major complexitat, però després posar-ho en pràctica, de vegades entre tots, però qui comença, quin és el responsable, qui tira endavant, com ens organitzem perquè el més calent no quedi l'aigüera, que és el que diu aquesta expressió. De fet, la guia aniria en aquesta direcció, ajudar que el més calent no quedi a l'aigüera, no? Ajudar a passar de la retòrica a la pràctica, de les bones idees sobre la governança i la participació ciutadana, a mirar, doncs, utilitzant l'experiència que ja hem acumulat en els darrers anys i utilitzant també criteris, si voleu, de caràcter més conceptual, fer un intent de recomanar una manera de poder dur a la pràctica aquestes idees. Per passar de la retòrica a la pràctica, intentaré tocar tres o quatre punts, aquí els teniu, intentaré no allargar-me excessivament, no? Però que ens semblen importants per fer operatiu, per intentar no quedar-nos simplement amb les paraules. En primer lloc, delimitar de què estem parlant. Jo crec que aquest és un dels temes rellevants. Avui parlarem de processos participatius, però això no esgota totes les possibilitats de la participació ni de l'aprofundiment democràtic de les institucions i dels governs, no? El que sí que és veritat és que quan parlem de processos participatius estem parlant d'una cosa i quan parlem d'un altre tipus d'iniciatives estem parlant d'unes altres, i hauríem de saber en cada moment de què estem parlant per no barrejar objectius, mètodes i sovint expectatives de la gent. Des del meu punt de vista, un dels problemes que de vegades ha passat amb les pràctiques participatives és que no tots els que la protagonitzaven es pensaven que estaven fent el mateix, i això ha generat expectatives frustrades, o jo em pensava que feia una cosa i resulta que els que em proposaven el procés de participació en feien una altra, i per tant jo crec simplement que clarificar què estem fent, i tindreu clar, és un punt de partida inicial, no? També em sembla molt rellevant aquest segon punt de, bueno, en aquest cas, què en podem esperar dels processos de participació? Comentàvem ara, mentre esperàvem per entrar, no? La guia m'ha dit algú, i la veritat és que m'ha satisfet molt, no? que li generava certa tranquil·litat, amb la mesura de que la participació ni era la cosa més complicada del món, ni era allò que ha de salvar a la civilització occidental, no? Dels perills, de les tenebres, de no sé què, no? Jo crec que saber què és el que n'esperem de la participació ens ajuda també a dimensionar el que estem fent i a entendre-ho millor. Els dos següents punts, que són més operatius, no? Feien referència sobre què hem de fer participació, qui ha de participar o com s'ha de mirar d'articular o posar en marxa un procés participatiu, el repassarem de forma més ràpida, i finalment també posar l'accent en que finalment tot això ha de servir per alguna cosa, per tant s'han de poder mostrar i visibilitzar resultats. En relació al primer punt, no? La participació,
Clar, quan un diu participació, ja està, participació vol dir prendre part, no? Prendre part d'alguna cosa. I aquest és un concepte molt, molt ampli, que és el que cal anar delimitant. No? De fet, bueno, a la Mafalda li feia molta gràcia el que diu el diccionari, no? Que és el gobierno del pueblo, no? I llavors ella, bueno, s'ho pren així amb bon humor. Que passa que, clar, el gobierno del pueblo és una expressió molt genèrica, i a la pràctica hem d'anar-ho concretant. No? Una primera delimitació, que segurament és la més òbvia, però que és important fer, és que parlem de participació política. Parlem de participació no amb una paella del dissabte, no amb un partit de futbol, no amb una activitat privada que es pot fer, sinó en un àmbit d'interès col·lectiu en el qual apareixen o haurem de prendre decisions de caràcter polític. També és veritat que la participació, i aquí de vegades s'ha generat com una mena de lluita de bandos, però que jo crec que l'interessant és pensar que les dues coses són participació, però saber de quin estem parlant. Hi ha una participació que la genera la pròpia ciutadania, la pròpia societat civil. En els estudis clàssics se'n deia protesta d'això, en els moviments de protesta i l'activisme. Tindre una societat civil que es mobilitza independentment del que facin les institucions és una cosa sana i és una cosa que ens enriqueix com a societat, però en aquest cas del que estem parlant és d'aquella participació que promouen les institucions públiques per incorporar-la en el seu procés de presa de decisions. Insisteixo, no es tracta d'escollir una o l'altra, sinó de dir de quin estàs parlant en cada moment. Per tant, la segona delimitació és que parlem de participació promoguda des de les institucions. També parlem de la participació entesa que hi posa com a procés deliberatiu. Això ho explicaré ara a través d'aquest quadre amb una mica més de detall, però es pot participar a través de formar part d'un debat públic o a través de dipositar un vot o de fer altres tipus d'activitats. No? I per tant, caldrà diferenciar aquest tipus de participació. I finalment, aquesta és una cosa ja més pràctica des del punt de vista de la guia, i ara ho deixaré de banda, parlem de processos participatius, que és una cosa que fan els ajuntaments, però els ajuntaments també posen en marxa consells, posen en marxa reglaments, que era un tema que en aquesta guia no tractava. Sí que volia fer esment en aquest tercer punt de que parlem d'un procés deliberatiu, perquè em sembla que és molt rellevant. En el quadre veieu que utilitzem com dues dimensions per parlar de democràcia, que és la paraula marc. D'una banda, en democràcia hi ha una primera gran pregunta que ens hem de fer, que és qui governa, qui pren les decisions, qui mana. I en democràcia això té dos grans respostes, siguin estilitzats o siguin esquemàtics. Els nostres representants polítics, que per això han estat escollits, per prendre decisions en el nostre nom, o directament la ciutadania, i per tant trobem la clàssica distinció entre democràcia representativa. I fixeu-vos, aquí intentem ser una mica més fins, no democràcia participativa, que és un concepte molt general, sinó democràcia directa, que és quan traslladem la capacitat de decisió directament als ciutadans. No? Però al mateix temps hi ha una altra pregunta que ens podem fer, que quan parlem de processos participatius és rellevant, que és no tant qui pren la decisió, sinó com es pren aquesta decisió. I aquí també en la teoria democràtica, de forma esquemàtica, es parlen de dos grans coses, o dos grans alternatives, que la literatura ha anomenat democràcia agregativa o democràcia deliberativa. I com es prenen les decisions? Parlant-ne, que seria la lògica de la democràcia deliberativa, no, la seva versió més extrema, o votant, que seria, per tant, agregant les preferències individuals de cada persona, que seria la lògica de la democràcia agregativa.
Llavors, que si combinem aquestes dues dimensions, ens apareixen com quatre escenaris. No? D'entrada ens serveixen per diferenciar el que s'anomenava la democràcia dels antics, no? de la vella Atenes clàssica, de la democràcia dels moderns, que neix amb les democràcies liberals. En la cantonada de baix a la dreta teniu una combinació amb la qual representa, de fet, quan els ciutadans grecs, no, es trobaven a l'àgora i de forma directa prenien les decisions sense votar pràcticament mai, o pràcticament mai, perquè el que feien era, de vegades estaven dos o tres dies parlant allà a la plaça del poble, fins que més o menys per unanimitat acabaven arribant a una decisió. De fet, als grecs no els agradava gens la representació, perquè creien que els més espavilats es farien escollir, i que per tant era millor, fins i tot per nomenar càrrecs, utilitzaven el sistema del sorteig, qualsevol pot tindre qualsevol càrrec. No? En tot cas, tenim aquest primer escenari de la democràcia més clàssica, que és una combinació de democràcia directa, perquè les decisions no les prenen els representants, sinó el poble, que es troba en l'assemblea, no? En l'àgora, i que a més la manera de prendre decisions és dedicant temps a parlar entre ells en aquesta plaça. En l'altre extrem trobem la democràcia tal com la coneixem i com l'hem experimentat des de finals del segle XVIII, que és la combinació d'una democràcia on escollim els representants que prenen decisions i que les decisions es prenen bàsicament de forma agregativa o en base al vot. No només perquè votem a les eleccions per escollir els representants, sinó que després aquests representants, doncs, en els parlaments parlen, per això es diu parlament, no? Però també acaben votant doncs, les diferents opcions, i d'això se l'ha anomenat la democràcia dels moderns. Però la democràcia antiga va entrar en crisi ja en època d'Aristòtil, no? I la democràcia dels antics va tindre molts problemes. De fet, no es va tornar a parlar de democràcia en termes positius fins al segle XVIII, i la democràcia de l'altre extrem, la dels moderns, la representativa, ha tingut una persistència d'un parell de segles, però des de fa algun temps també està en crisi, no? I es va popularitzar aquell eslògan de no ens representen, que volia dir que aquella democràcia representativa doncs tenia problemes de legitimitat, tenia problemes per continuar treballant com ho havia fet d'aquell moment, i es reclamava, per tant, un aprofundiment democràtic, més participació. De fet, ens situem en aquest escenari. Davant d'aquesta demanda de recuperar la legitimitat democràtica a través d'incrementar la participació ciutadana, jo diria que es pot treballar en els quatre escenaris, tot i que ara ens centrarem en un. No? D'entrada, perquè hi hagi una crisi de representació vol dir que s'ha d'abolir la representació, que seria treballar en el requadre aquest, de l'esquerra de dalt. Des del meu punt de vista, no. El que vol dir és que s'ha de millorar la representació, que els representants han de ser més transparents, ha d'haver més obertura, han de rendir comptes, i fixeu-vos que en els nostres governs doncs, tenim noves lleis de transparència, tenim iniciatives que van amb la direcció també de millorar la feina i la manera de fer-la dels nostres representants. Segurament pensar que en societats tan grosses i complexes com les nostres, prescindir de la representació i del paper que juguen, a mi personalment em sembla una mica agosarat. Al mateix temps, però hem de complementar aquesta representació amb altres coses, no? I si una es belluga cap a la dreta, al quadrant de dalt, el podem incorporar també moments o experiències en els quals introduïm mecanismes de democràcia directa,
com que som molts i no acabem tots a la plaça del poble, que ho fem de manera agregativa. Per tant, podem incorporar al final la idea dels referèndums i de les consultes populars. Doncs efectivament cal reforçar l'element, el funcionament de la democràcia amb experiències de democràcia directa que facin que la Mafalda no s'enrigui tant de la definició etimològica de democràcia. Podríem fer experiències fins i tot de retorn a la democràcia dels antics, aquest quadre de baix. Bueno, això de vegades hi ha gent que pensa que a través de les noves tecnologies es poden crear com assemblees virtuals, bueno, es poden fer experiències d'aquest estil. Jo, com que sóc poc tecnològic, de vegades em costa de visualitzar-les, però aquí també hi ha una línia de treball. I en tot cas, la línia de la que s'ocupa la guia i de la que ara jo voldria parlar és la que està representada en aquest quadrant de baix de l'esquerra, que fixeu-vos que he posat els processos participatius o la idea de democratitzar les polítiques públiques. Que d'entrada ja se situa en una intersecció una mica estranya, no? Perquè si mirem cap a dalt hi ha democràcia representativa, vol dir que qui pren les decisions són els representants, i si mirem cap al costat veiem democràcia deliberativa, que vol dir que per prendre aquestes decisions han de generar mecanismes i espais de diàleg. Per tant, és que parlem no tant de la idea d'una participació que substitueix la capacitat de prendre decisions dels nostres representants, sinó que el que fa és parlar d'una forma diferent de com aquests representants han de prendre les decisions. Per tant, no es tracta de dir deixarem de prendre decisions aquells que estan a les institucions i que han estat escollits per prendre-les, sinó que les prendran d'una manera diferent. Bé, per què això? No? Quina és la virtualitat? Fixeu-vos, aquesta és una frase que apareix a la guia, la primera, i que ens situa en un amb una perspectiva una mica paradoxal. De fet, de processos de participació en el món local se'n va començar a parlar en l'any 79, que és quan van haver les primeres eleccions democràtiques als ens locals, que ja es deia, home, ara per fi els ciutadans podran participar d'una forma més directa amb espais polítics de proximitat com són els ajuntaments. No? És veritat que els primers ajuntaments democràtics tenien tanta feina acumulada per fer que això va anar-se posposant, no? Però refereixo que és una preocupació que ve de lluny i que s'han anat experimentant des de fa pràcticament 30 anys experiències d'intentar incorporar els ciutadans en el govern dels nostres pobles i de les nostres ciutats. No? Si volem ser sincers amb nosaltres mateixos, fins i tot els que n'hem parlat, ho hem estudiat, ho hem promocionat amb algunes vegades, els resultats de tots aquests intents no sempre han sigut massa reeixits. I històricament hi ha hagut moltes experiències de participació ciutadana que no han generat satisfacció entre els ciutadans, que les han vist doncs com una cosa que no complia amb les seves expectatives. Me'n recordo un treball dels anys 90 del Joan Font, tu el recordaràs, que feia una relació entre els ajuntaments que feien participació i els resultats electorals a les següents eleccions, i resultava que en aquell moment, almenys, tots acabaven perdent les eleccions, segurament perquè no se'n sortien prou bé i això generava desencontres. No? Per tant, havia una situació una mica estranya, no? que de vegades hem explicat com hi ha molta oferta de participació, no? Llavors, hi ha molts ajuntaments, moltes institucions, molta gent capficada en fer participar a la gent, i en realitat de vegades sembla que no hi ha tant una demanda clara de participants fent cua per mirar d'incidir en el govern municipal. No? I això, de vegades, deia, home, com s'explica aquesta paradoxa de que una cosa que no ens estan demanant a crits els ciutadans, que en els anys
90, sobretot, això no existia, i que, a més, no genera tampoc uns resultats massa brillants, com és que continuem insistint en temes de participació i, com es veu, estem al 2017 i encara continuem insistint. Llavors, jo crec que hi ha com dues grans explicacions, no? Una que és de caràcter més cínic i una que és més intuïtiva i, per mi, més certera, que explica aquesta paradoxa, no? La cínica té que veure amb dir el que està passant és que de vegades els governs locals, també altres nivells governamentals, ja no saben què fer, en un context d'incertesa, de crisi, de no sé què, i ens ofereixen participació, aviam si així ens entretenim, aviam si així cobreixen amb l'expedient, no? I això pot haver passat en algunes ocasions, no? Jo crec que aquesta no és l'explicació, perquè si aquesta fos l'explicació, el recorregut ja s'hauria esgotat i ja no estaríem parlant d'aquestes coses. Per mi l'explicació és que els governants no són gent especialment cínica, són gent especialment intuïtiva en general. I el que intueixen és que sense participació no poden governar. Una mica el títol de la presentació. Necessiten caminar amb l'altra gent per poder governar. La participació, des d'aquest punt de vista, no seria tant una demanda dels ciutadans, que també ho és, però seria una necessitat dels governs, que se n'adonen que sols no poden ja governar, perquè no són capaços d'entendre els problemes amb totes les seves dimensions, perquè no són capaços de generar les mínimes complicitats per tirar endavant els seus projectes, perquè no són capaços d'entendre els problemes que tenen al davant amb la finor d'aquells que els experimenten en primera persona, i que, per tant, la vella aspiració de m'han votat, i llavors jo ara em tanco en el meu despatx i començo a governar, no se'n surten. I com que no se'n surten, es veuen obligats. La participació no és una opció, és una necessitat des d'aquest punt de vista. Ens costarà més, ens costarà menys. Tenim el problema que el més calent ens queda l'aigüera, de vegades, que era al principi. Però persistim, malgrat fracassos, malgrat decepcions, perquè segurament no queda més remei que anar avançant en aquesta direcció. Per tant, la participació, per què hem de fer processos participatius? Jo la meva resposta és perquè no ens queda més remei, perquè o fem això o finalment no podrem governar ni resoldre els problemes que tenim plantejats com a col·lectiu. I afegia, per donar una explicació potser una mica més ben construïda, tres perquès, que són els que teniu també a la transparència, i que el primer va en la direcció de les polítiques més substantives, no? Perquè amb participació fem millors, o prenem millors decisions, o definim polítiques que són substantivament més adequades, no? L'expressió que aquí fem servir és perquè ajuda a prendre decisions més intel·ligents, no? I aquí us he posat una foto, no és ben bé una foto, d'Aristòtil, no? que ell sempre deia, o té una frase molt coneguda, que deia que mai el més savi dels savis serà tan savi com molts. Mai una persona, per sàvia que sigui, té tanta saviesa com moltes, per mediocres que siguin aquestes moltes, no? Aquesta és segurament la base de la participació. Si et creus això, et creus la participació. Si tu creus que ets molt savi, si tu creus que ja ho saps, doncs llavors realment es converteix en o bé en una cosa antipàtica o bé en una cosa ritual, preguntant als altres, no? Perquè si tu ja tens el coneixement, en canvi, si creus que els altres, encara que no siguin experts, encara que no siguin especialistes, però la suma dels seus coneixements parcials és el que et dona la intel·ligència, llavors estàs construint la participació des del convenciment. Per tant, la primera raó per fer participació és perquè necessitem prendre decisions intel·ligents. Avui tenim reptes d'una enorme complexitat de les polítiques públiques en l'àmbit de la cohesió social, en l'àmbit de l'equilibri ambiental,
en l'àmbit del desenvolupament econòmic, en l'àmbit que sigui, requereixen d'una intel·ligència que o les socialitzem i les fem compartides, o acabarem allò donant respostes d'experts sempre parcials a problemes que tenen una major integralitat. També, i això és pràctic, i desmenteix una vella idea, jo crec que per sort ara ja està bastant superada, però recordo fa uns anys que es deia si això de la participació està molt bé, llàstima que costi diners, llàstima que ens allargui tant les coses, no? Llàstima que ens hagi perdre temps, no? Llàstima que sigui un entrebanc per l'eficiència, no? Perquè si poguéssim fer-ho sense tanta participació, sense tant debat, sense tanta cosa, aniríem més a la idea i acabaríem abans i tot seria més fàcil i més senzill. Jo crec que aquesta idea ja està prou superada i fins i tot en l'àmbit empresarial diuen que de vegades corre molt al principi per quedar aturat al cap de 4 passos no serveix de gaire res, no? I la participació potser et reclama una certa dedicació inicial, però després et permet avançar, que en canvi la no participació t'acaba conduint a bloquejos. Tu et sembla que corres molt perquè prens una decisió sense parlar-ne amb gaire ningú i així la pots prendre sense tots aquests entrebancs, però després si no has aconseguit complicitat, si no has aconseguit col·laboracions, simplement aquella decisió et costa tant portar-la a terme. La societat, que és sofisticada, que està educada, que sap de què li parles, genera resistències i simplement la implementació de la política també té moltes dificultats. Per tant, la participació no només ens ajuda a prendre millors decisions, sinó que ens ajuda a dur-les a terme en fases posteriors. I finalment, una cosa que també a mi em sembla important, i és que la participació és una experiència que permet als ciutadans deixar de seguir aquella indicació. Ara, jo sóc economista, però els economistes ens diuen que som maximitzadors de les nostres pròpies funcions d'utilitat, no? És una expressió una mica estranya i que, per tant, el nostre comportament s'explica per als nostres interessos i per als beneficis que ens traiem. Un procés de participació és una oportunitat per deixar de ser homus economicus, no? que dirien, i pensar en termes col·lectius. I pensar que en un espai de participació es va a parlar d'aspectes que ens interessen en plural, no en singular. No? I això vol dir que ens fa ciutadans. Perquè ciutadà és aquell que s'ocupa d'allò col·lectiu, no aquell que només s'ocupa d'allò que li és particular. I segurament, i aquí torno a parlar més des de la institució, tindre ciutadans és una de les coses més necessàries per poder governar. Si un només té clients econòmics al davant, la feina de governar es fa molt, molt difícil. No? Per tant, les nostres societats necessiten, des del meu punt de vista, ciutadania, i un procés de participació és una oportunitat per construir-la. També fa dels processos participatius, tornaré a esmentar d'aquí un moment, llocs difícils de treballar, perquè quan algú et ve amb una demanda molt particular, li has de dir que en un procés de participació es parla d'assumptes col·lectius i no de demandes particulars, i això no sempre és fàcil d'explicar ni d'entendre, però crec que és la direcció que s'ha de prendre. Passo més ràpid al punt del què, el quan i el qui dels processos participatius, no? Potser només comentar aquestes dues fotografies que des del punt de vista municipal poden tindre rellevància perquè fan referència a una de les activitats més importants que fan els ajuntaments, que és la planificació urbanística, els POUMs, no? Els plans d'ordenació urbanística. Aquí teniu a la part de dalt Le Corbusier, que és un arquitecte dels pares de l'urbanisme del segle XXI, i a la foto de baix teniu a Jane Jacobs,
que és una arquitecta americana molt famosa dels anys 60, menys coneguda que Le Corbusier, potser perquè és una dona, malauradament, però que de fet és l'exemple que voldria que ens quedéssim. Si us fixeu amb la foto, Le Corbusier és molt gros, no? I té aquí una maqueta i un senyor en miniatura, no?, que vol il·lustrar que la forma de treballar, en aquest cas la política urbanística de Le Corbusier, era, home, jo sóc el canser, jo sóc el gran Le Corbusier, jo sóc el que té el coneixement expert, jo sóc el que puc decidir, per tant, com he de construir els edificis, com he de construir la ciutat i com vosaltres heu d'utilitzar-la, com vosaltres us hi heu de moure, on anireu a comprar, per on us bellugareu. I per tant, aquesta imatge, que si voleu és simplement metafòrica, d'aquest personatge petit, demostra aquesta forma de fer, en aquest cas, l'urbanisme, però que el podríem aplicar a altres àmbits de política pública sense més problema. També fixeu-vos que la foto de Jane Jacobs, també en podia haver trobat una que estigués sola, però he triat aquesta precisament perquè està rodejada de gent. I per destacar que Jane Jacobs feia una reflexió en els anys 60 que és molt pertinent per al que ara estem parlant. Diu, si vostè vol construir una ciutat, la darrera cosa que hauria de fer és aquest exercici de distanciar-se i veure-la com si fos una mena de déu superior, veure-la des de dalt, veure-la des d'una posició jeràrquica. Vostè el que ha de fer és submergir-se a la ciutat, barrejar-se amb la gent, per això apareix aquí rodejada de persones, preguntar-los què fan amb la seva ciutat, com l'utilitzen, què li troben a faltar, què la necessiten. Diu, i llavors se n'adonarà compte d'una cosa que és molt rellevant, i és que la ciutat no és només una qüestió de mapes, no? de maquetes, sinó que segons com vostè dissenyi aquesta maqueta, la seguretat a la ciutat tindrà un impacte on tindrà un altre. I per tant potser seria bo que parlés amb policies o parlés amb col·lectius especialment susceptibles a temes de seguretat. Se n'adonarà quan vostè submergeixi aquesta ciutat que segons com siguin els planos, el model comercial i per tant les dinàmiques econòmiques són unes o unes altres. Se n'adonarà que segons com els seus fills utilitzin la ciutat i com les belluguin amb ella, s'eduquen d'una manera o d'una altra. Per tant, potser és bo que parli amb les famílies, que parli amb els educadors. Se n'adonarà que la ciutat reparteix la gent en funció dels seus nivells de renda i que, per tant, l'urbanisme i la cohesió social tenen molt a veure. Per tant, se n'adonarà compte del que, de fet, és la raó principal de fer processos de participació, que la realitat és molt complexa i que vostè, fins i tot, per fer un pla urbanístic, ha de parlar amb els educadors, amb els policies, ha de parlar amb la gent del comerç, ha de parlar amb els agents econòmics, ha de parlar amb els treballadors socials, ha de parlar amb els sectors veïnals, perquè només així podrà entendre la complexitat que suposa fer un pla urbanístic. Per tant, del que estem parlant és que quan hem de prendre una decisió, que al final aprovar un pla urbanístic és una decisió de govern, hem de escoltar, hem de propiciar espais de debat en els quals no només hi hagi un savi arquitecte, que també hi ha de ser, òbviament, que ens digui com ha de ser la ciutat, sinó que hem d'obrir aquest debat a molta més gent. Sí que volia destacar que això té un límit, i és que segueix anant bé el cas de la planificació urbanística, perquè és un tema que és polèmic, en el qual hi ha legítims interessos enfrontats. Insisteixo, o subratllo legítims, no passa res. La política existeix perquè n'hi ha uns que volen fer un edifici de dos pisos i els altres volen fer-hi un parc. No, és normal. I per tant, el que no es pot esperar d'un procés de participació d'aquest estil és que tothom estigui content. Que és, en canvi, el que s'espera més
de la botiga de sabates on vaig a comprar les meves sabates. Espero que facin o que em donin les sabates que a mi m'agraden. No? L'objectiu d'un procés de participació no és, i torno a utilitzar aquelles coses que aprenia quan estudiava econòmiques, maximitzar la satisfacció dels usuaris dels serveis públics en aquest cas. Perquè això acaba sent una trampa. Jo no puc fer un pla urbanístic i pensar que faré feliç amb el meu pla urbanístic als promotors immobiliaris, als veïns de no sé on, als veïns de no sé quantos, els que tenen un comerç d'aquest estil, els que representen el món de la bicicleta, els que... Al final, la política és trobar punts d'equilibri, i aquests punts d'equilibri algú haurà de prendre una decisió sobre quin és el pla urbanístic, per això tenim electes que han de prendre aquestes decisions, les han de prendre després de parlar i escoltar la gent, però no és bo fer, o almenys és la meva idea, no és bo fer veure que a través d'un procés participatiu faré el que vostè em demani, perquè llavors t'acabes col·locant en una situació complicada, perquè quan un fa política hi ha gent que vol una cosa, gent que en vol una altra, i al final satisfer a tothom és una promesa que es converteix en una mentida, llavors és quan al final la gent se sent defraudada o enganyada. Per això també, i només faig un últim punt amb aquesta transparència, en relació a un dels temes que més tinta ha fet córrer, que és qui participa, no? I si són sempre els mateixos, i quin ha de ser el seu paper, no? I a qui representen, que és una de les preguntes que se sol fer, en l'àmbit dels processos participatius, que conserven l'autoritat de prendre la decisió, en aquest cas pel ple municipal, que és qui ha d'aprovar el pla d'ordenació urbanística, jo crec que la pregunta interessant no és tant quants i a qui representen, sinó quin nivell de diversitat expressen. El que jo vull és que siguin molt diferents, que diguin coses molt diverses i que això serveixi per enriquir el procés de presa de decisions. Entre altres coses, a més, hi ha un element tranquil·litzador. No es tracta de generar una competència entre diferents representativitats. Ja hi ha uns electes que són representatius perquè han guanyat unes eleccions i que han de fer la seva feina, i en tot cas després hi ha una diversitat de punts de vista que aquests electes han de ser capaços d'escoltar i de canalitzar de forma adequada. Un darrer punt és això com es fa. També intentaré anar molt ràpid. Ja vaig tard, no? Suposo. O... Una miqueta. Sí? Una miqueta. Vaig molt ràpid. Deixo... Sí. Com es fa? A través d'un diàleg. I per tant, el diàleg en aquest cas l'expliquem a través de tres fases, que només esmento. En primer lloc, si hem de parlar amb algú, li hem d'explicar de què volem parlar i quins són els límits. Escolti, jo vull parlar del pla urbanístic, però no estic disposat a fer edificis de 14 plantes, perquè no vull, perquè políticament no formava part del meu programa electoral o perquè hi ha una legislació que no em deixa, el que sigui. Aquesta primera fase. Segona, doncs hem de buscar mecanismes d'escolta. I tercera, hem de fer visibles els resultats. Passo directament, perquè a més el conseller, si no em té pressa... És la seva feina, perdona, sempre aneu. Una idea que sí que volíem subratllar i que a més ho hem parlat també abans, la participació ciutadana més enllà de la metodologia és una cosa que s'ha de portar gairebé de sèrie, que hem d'incorporar els sectors, que hem d'estar conscienciats, que ens ho hem de creure, dèiem alguns, no? I per tant, jo crec que més que dir quina és la metodologia participativa que ens ha de garantir fer bons processos de participació, és que els sectors, els diferents sectors de la participació s'ho creguin
i juguin un paper adequat per desenvolupar aquests processos participatius. Ja m'he referit al primer àmbit, no, els participants. Si el rol que juguen els participants és el de clients que demanen, que fan demandes particulars, la participació no funciona. Han de ser ciutadans capaços d'entrar en debats de caràcter col·lectiu. Els polítics. Els polítics són un actor clau de la participació. Històricament, en els seus inicis, van tindre un paper de promotors de la participació, però després semblava que un cop la promovien se'n distanciaven una mica, per prudència, perquè preferien que això ho portessin els tècnics. Un procés de participació afecta l'activitat principal dels polítics, que és la presa de decisions. I per tant, els polítics han de liderar els processos de participació, han d'entomar els resultats, han de ser d'alguna forma els que garanteixin que aquests processos de participació, a més, finalment tenen resultats, impactes sobre les decisions concretes. En aquest sentit, malgrat pugui semblar estrany, jo crec que s'ha de polititzar la participació ciutadana. En alguns moments havíem dit que o podia semblar que polititzar la participació ciutadana era una cosa lletja, no? Perquè la política està com molt desacreditada, o semblava que polititzar volia dir que els polítics la manipularien. Bueno, clar, si parlem d'això, jo tampoc hi estic d'acord, però per mi polititzar la participació vol dir donar-li la importància que té i incorporar-la en els processos de presa de decisions d'una manera efectiva. I després encara hi ha un últim aspecte que també només esmento, i és que la participació es cap enfora, però si no hi ha transformacions internes, després és molt difícil fer-la operativa. Hem de parlar amb els actors de fora, però l'administració s'ha de preparar internament per després rebre demandes, rebre interpel·lacions que sovint no queben en les seves estructures molt compartimentalitzades, molt sectorials, i per tant l'administració també s'ha de fer, si em permeteu aquesta expressió ràpida, participativa cap endins, no? Si no hi ha una administració que treballa en xarxa, que és transversal, que té capacitat de diàleg intern, llavors el que fa és convertir-se en un mur que en el que xoquen les demandes d'aquella participació que havíem aconseguit articular cap enfora. Acabo, m'assalto el resum, que eren els 10 punts de la guia, acabo de nou amb la Mafalda, amb un acudit que no sé si el llegiu, dijo la mala palabra, no? La que comença amb P, no? Per dir una cosa que em sembla és una preocupació potser meva personal, quan parlem de participació normalment el que fem és parlar dels molts adjectius que li posem a la paraula democràcia, democràcia participativa, directa, agregativa, deliberativa, etcètera, etcètera, no? I per tant estem parlant de com posar adjectius que qualifiquin, que millorin la qualitat de la democràcia. Però jo crec que ens oblidem d'una cosa, que és que la democràcia també és adjectiu, ella mateixa d'un substantiu. Allò que és democràtic és la política. No podem millorar la democràcia si no dotem de crèdit a la política, si no dignifiquem la política. I per tant jo crec que una de les primeres necessitats per superar les dificultats que porta tot el tema de la democratització i de les polítiques públiques és recuperar la política. La política és l'activitat més noble que pot fer una persona, ja sé que això no és molt corrent dir-ho, i si no la dignifiquem, tots els esforços per democratitzar-la, per fer-la més participativa, és obvi que són bastant superfluos. Per això aquest acudit, també se'm va acudir aquest acudit de posar aquesta tira de la Mafalda, no? Que demostra aquest descrèdit de la política, no?
una palabra que empiece con P, ¿no? Y ya la dirá, política, la dijo. Mentre política sigui una mala paraula, que crec que no ho ha de ser-ho, la democràcia continuarà patint, per tant hem d'avançar en les dues direccions. I sento haver-me allargat més del que em tocava. Gràcies. Demano disculpes perquè a més amb el Quim efectivament fa molts anys que ens coneixem, però malauradament la política i la participació poden resoldre moltes coses, però n'hi ha una que de moment no han pogut resoldre, que és la ubiquitat. I com que no podem estar ningú a tres llocs a la vegada, doncs bueno, hi ha un problema i és culpa meva i demano disculpes, perquè òbviament efectivament jo ho deia abans una mica amb to de broma, però és veritat, un dels grans problemes que té la política representativa en aquest cas, és amb la que em toca fer, és que tu has de representar la institució a molts llocs i no pots participar en tots aquests llocs de la mateixa manera que un voldria fer-ho. No? Però en qualsevol cas sí que m'agradaria fer dues o tres reflexions a partir també no només del que ha dit en Quim, sinó també del que hi ha a la guia i de la feina que s'està fent, de la feina que esteu fent als diferents àmbits. Hi ha una sèrie d'idees que a mi em semblen claus i que jo crec que en la mesura en què les anem interioritzant, les fem nostres, faran que tot això que explicava en Quim tingui sentit. La primera és que tot això en realitat va de democràcia, va de participació, evidentment va de política, però sobretot va d'una cosa que és de governança, de com aprenem a governar-nos nosaltres en termes de col·lectivitat, en termes d'administració i ciutadania, no administració versus ciutadania, és a dir, es tracta d'interioritzar els dos conceptes, i sobretot va a partir d'una cosa que l'ha dit en alguna ocasió també el Químic, a mi em sembla que és l'essència fonamental, que és també d'una certa humilitat, una certa humilitat de les administracions a partir del moment en què partim de la base de que per molt savis que siguem, fora de l'administració sempre, per definició, i és una mera qüestió quantitativa, hi haurà més saviesa i més coneixement que la que puguem tenir dins. Aquest és un aspecte que a mi em sembla fonamental. Podem haver guanyat moltes eleccions i podem tenir unes majories absolutes enormes, si voleu, però sempre hi haurà més saviesa que dins, per molt que tinguem una força electoral important o significativa. La participació, per tant, des d'aquesta perspectiva, a mi em sembla que algunes de les coses que anava apuntant al Químic, a mi em sembla rellevants, també permet, sobretot, construir societats cohesionades. No es tracta només de construir societats, sinó també de que aquestes societats es vegin a elles mateixes com un col·lectiu, com un entorn cohesionat. I això passa per un canvi de relacions en la gestió del bé públic, que passen a ser transversals, que passen a ser horitzontals, que passen a ser compartides, que passen a ser corresponsables, trencant aquesta dinàmica històrica que havíem viscut i que alguns encara mantenen, de la verticalitat. I aquesta lògica, a mi em sembla que és la que ens ha de permetre entendre que el procés deliberatiu, participatiu, decisori, és tan important com l'objectiu al final. Podem acabar arribant, potser, de vegades passa, que arribes a la mateixa decisió que tu hauries pres individualment sense haver fet aquest procés, i un podria pensar, home, si hem d'acabar fent el mateix que jo ja creia que s'havia de fer, coi, m'estalvio aquesta feina. Però això que en termes de resultat té sentit, en termes de construcció social, en termes de construcció de la cohesió, doncs no serveix. No serveix perquè al final hi ha una paraulota, que en aquest cas no comença per P, sinó que comença per I, que és implementació de les decisions, que és una paraulota molt denostada i que a més jo crec que té moltes vessants, que és una mala, segurament una mala traducció d'un anglicisme, però que en tot cas no en tenim d'altre, almenys jo la faig servir perquè és que no en tenim d'altre, posada en pràctica, sí, tot el que vulgueu, però en tot cas en aquest entorn ja ens entenem què vol dir, i és que les decisions no només s'han de prendre, sinó que s'han d'aplicar, s'han d'implementar. Per tant, el procés és tan important com el resultat. I per tant, el disseny d'aquestes decisions, com explica perfectament la guia, és fonamental. Per això cal que tinguem metodologia, i per això hi ha un altre element que a mi em sembla interessant de tot aquest procés. Hi va haver un moment en què el concepte dels processos participatius era molt popular i tots en parlàvem i tots veníem
i tots veníem del Brasil, allò dels processos participatius de Porto Alegre i d'aquella cultura que ens va impactar tant fa 25 anys, quan encara teníem cabells tu i jo, però que en qualsevol cas efectivament va iniciar tot un procés molt, jo crec, molt esperançador. Després va haver-hi un moment en què es vam adonar, home, que tot això evidentment no era la panacea i que no solucionava els problemes del món mundial i que tenia les seves complexitats i els seus límits i que servia per el que servia, però que no era la fórmula. I va haver-hi un període, una etapa en què semblava, doncs, que això quedava una mica com abandonat, no? No han funcionat. Home, no, no és veritat que no hagin funcionat, al revés. Al revés. Jo crec que el que senzillament ha fet ha sigut que la societat en el seu conjunt els ha anat incorporant en tots els seus àmbits i ara torna a haver-hi una altra demanda perquè entenem que aquesta és una eina que serveix amb límits i que serveix per algunes coses, no per tot, però serveix. I com que serveix, l'hem de tornar a posar en valor. Jo crec que una de les virtuts que té la guia i, òbviament, també les explicacions que ens feia ara en Quim va en aquesta línia. Efectivament, per què hem de fer processos participatius? Home, perquè no tenim més remei. Perquè ho hem de fer en la mesura en què volem ser eficients, eficaços i útils a la ciutadania. Que és un repte complex, sens dubte, que és difícil, és clar, que no hi ha fórmules màgiques, per descomptat, que ningú té una bola de vidre per decidir què acabarà sortint, és obvi, però precisament per tot això, el procés, el camí, és tan important com el resultat. I per això, quan el títol de la jornada diu «No caminaràs sol», que pot semblar un eslògan d'un suport a un equip de futbol també molt, molt conegut, però en qualsevol cas, que en aquest cas es pot aplicar també a les dinàmiques actuals, a mi em sembla que és una manera també d'entendre com volem fer les coses. Deien també els zapatistes en el seu moment, diu que l'important era caminar al ritmo del más lento, perquè era la manera també de que tots poguessin arribar a l'objectiu final. Jo crec que en aquest sentit hem de ser molt humils, però a la vegada agosarats. La combinació és perfectament possible, no és impossible, és una combinació, de fet, necessària. No només possible, sinó necessària. Combinar la humilitat amb la gosadia, amb l'ambició, amb la, fins i tot amb un punt d'atreviment, dèiem abans a la reunió que teníem prèvia, diu, ho vam aconseguir perquè no sabíem que era impossible. Doncs efectivament, una mica el que estem parlant és de com treballem en l'àmbit de les organitzacions perquè això vagi en aquesta direcció. I aquesta és, i ho dic amb tota franquesa, la voluntat, diria fins i tot l'obsessió que tenim en tant que govern i especialment com a departament. Tenim tota una secretaria destinada, dedicada, entregada a que això pugui funcionar, a que això pugui ser una eina útil i, per tant, des del govern nosaltres el que volem és donar suport també a les altres administracions que, en el fons, formem part del mateix espai, del mateix bloc, de la mateixa vocació, d'aquesta manera d'entendre la política com un servei a la ciutadania i, per tant, a totes i tots nosaltres, com una manera d'entendre que a les institucions nosaltres hi estem de pas, personalment, però que les institucions romanen i que aquestes institucions han de garantir, òbviament, que la presa de decisions sigui la més ajustada a les necessitats i, per tant, aporti solucions. I tenim clar que aquesta presa de decisions, el primer nivell, el més important, el més immediat, en el qual s'ha d'exercir és l'àmbit local. Per tant, el fet de que puguem posar avui a coneixement de tots nosaltres experiències concretes tan significatives com la d'Olot, com la de la Llagostera, com la de Llagostera, no la Llagostera, com la de la Llagostera i com la de Terrassa, a mi em sembla un exemple entre molts altres, i segur que en trobaríem molts més, però aquests a mi em sembla que són especialment significatius per poder entendre que la complexitat no només no és un problema, sinó que fins i tot diria que en alguns casos és un repte i és una oportunitat per superar dificultats. Demostra, en definitiva, tot plegat que, escolti, no estava mort, estava de parranda. La participació estava absolutament viva i era qüestió simplement de temps que la tornéssim a posar a disposició de la gent. Jo crec que està passant, hi ha una demanda, hi ha una praxi, hi ha una interiorització de que això és un element important a l'hora de gestionar el bé comú i, per tant, efectivament, si ens creiem això de que els governs no han de caminar sols, també farem tot allò que faci falta per poder garantir que en aquest camí
hi podrà participar i ha de poder participar, està obligat que hi participi tots aquells sectors que d'una manera o d'una altra, per activa i per passiva, es veuran afectats per les decisions que acabem prenent. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Demano una altra vegada disculpes per això tan lleig que fem a l'hora de presentar actes i després marxar a presentar-ne un altre, del qual també marxarem per presentar-ne un altre, però en qualsevol cas a mi em sembla que era especialment important i jo personalment ho he de dir per la trajectòria personal que hem tingut, poder ser aquí amb vosaltres i agrair-vos personalment aquesta feina, la que heu fet, però sobretot la que fareu. Moltes gràcies.